altra evidència que avui encara segueix existint, i és que a Europa i altres països com els Estats Units viuen d'esquena al problema. Avui presentem aquest llibre que és de 5 autores, de 4 escriptores i una il·lustradora. Que hem de fer alguna cosa i els hem d'ajudar i sobretot hem de preparar els polítics i els governs perquè facin tot allò que s'han compromès a fer i que no estan fent ni tan sols el que s'han compromès. Que ja és poc, però és que no fan ni això. Us voldria animar als que tingueu ganes de col·laborar o de fer alguna cosa perquè això canvi, perquè, per exemple, col·laboreu amb entitats com Stop Mare Mortum, que és això, una suma de voluntats de persones individuals a les que s'han apuntat moltes entitats i suports de tota mena, no? Podeu conèixer les activitats que fem a través de la pàgina web. Gràcies a David o Òscar per invitar-me. Vamos tocar un poco de blues. That's the juice that'll get you by, but keep on trucking, mama. Ooh, yeah. Throw my blues away. Now need you to do it like a bee. Where you come in here, baby, big as hell. Know what you do by the way you smell, but keep on trucking, mama. You throw my blues away. El que teníem molt clar és que el llibre havia de sortir econòmic. Vam tenir la sort de que Manolo es va implicar gairebé tant com nosaltres en el projecte. Molts grans de sorra fan una platja. Ja sé que és una mica una dita comuna i jo penso que això ha sigut un gra de sorra molt maco.